Durant l'any 2014, 271 persones han comunicat que han trobat feina, de les quals 98 s'han inserit laboralment a través d'ofertes gestionades directament pel Servei Local d'Ocupació. A Cardedeu, no tots els aturats estan inscrits a la borsa de treball, però des del Servei Local d'Ocupació han notat la diferència a través dels usuaris que tenen. S'ha notat una disminució. L'any passat vam estar tenint al voltant, teníem a la borsa de treball al voltant d'unes 1.000 persones i aquest any diguéssim que ha disminuït en 200. O sigui que ara actualment a la borsa hi ha unes 700 persones. I també hem notat que ara quan nosaltres estem buscant candidats per ofertes de treball, que quan truquem als candidats pues, que ens diuen que estan treballant. Un total de 44 noves empreses han contactat amb el servei, que s'han sumat a les més de 500 que ja tenien registrades. Les principals peticions per part d'aquestes empreses provenen del sector de serveis, comerç, restauració o atenció a les persones. El segueix la indústria. La indústria de Cardedeu, ara estem en contactes amb el CSEC, que hi ha un prospector, i va fent visites a les empreses i els va, diguéssim, informant també del nostre servei. Hi ha diverses empreses, o pot haver-hi empreses a Cardedeu que no coneguin el nostre servei, i sovint també utilitzen les empreses de treball temporal per poder cobrar els seus llocs de treball. També es sumen les demandes de personal de l'Ajuntament que accedeix al Servei Local d'Ocupació quan necessiten cobrir un lloc de treball per substitució o quan reben subvencions. Els perfils professionals que arriben a aquest servei són molt variats, amb diferents nivells de formació. Poden ser persones que tenen baixa formació o poca experiència, o no, persones, diguéssim, que han estat treballant en empreses de Barcelona i que volen treballar aquí o que els hi han plegat i que tenen formacions universitàries i fins i tot persones que estan en recerca en àmbits científics.